Us en recordeu que l'altre dia la Jess em va parar una trampa? Que em va dir, escolta, per què no m'expliques per què és important el català des d'un punt de vista econòmic? Oh, i m'estava gravant! Doncs ara ho penso fer amb ella. I li diré que si les llengües són un obstacle, perquè de vegades hi ha gent que diu, no, això d'aprendre una llengua és un obstacle. Però esclar, és també una oportunitat, i vull que ho expliqui ella, que ho explica molt bé. O sigui que ara li pararé una trampa, ja veureu, ja. Sí, hola. Sí, David, què tal? Què dius? El què? Però per què em vens amb això ara? Bueno, sí, però és que estava a punt d'anar al bosc. A veure, per què m'estàs dient, m'estàs demanant ara per què les llengües són un obstacle? Per què m'estàs dient? A veure, no, no, però, aviam, David, deixa'm parlar un moment. Ja ho sé que hem de respondre. No, deixa'm un moment, que jo t'explico. A veure, em deixes parlar? Ara, home, és que... No, clar, bueno, sí, aviam, en inici les llengües doncs, són un obstacle, perquè clar, costen de parlar. Home, sí, i tant, costen d'aprendre. A tu t'ha passat, no? Amb l'anglès, amb altres llengües. A nosaltres, a tothom ens passa. Llavors, qualsevol aprenentatge d'una llengua és complicat a l'inici. Home, i tant, clar. Sí, amb el català, clar, em va passar. Clar, em va passar que era difícil a l'inici. Sí, però què passa? Que un cop ja comences a desencaixar tota aquesta dificultat, a endinsar-te dintre de la llengua, això mateix, clar, et vas obrint a uns quants mons i clar, aquí a Catalunya va passar, a mi em va passar, clar, jo venia amb el meu bagatge amb les meves llengües, clar, el francès, el castellà també, una miqueta d'italià, clar, exacte, a mi em va passar això amb el català. Amb el català vaig sentir com una familiaritat. Te'n recordes quan explico que quan estava llegint els documents de la tesi, clar, estava descobrint el català, però clar, gràcies a les meves llengües romàniques, en aquest cas, clar, em va ser més fàcil també aprendre català. O sigui que, clar, sí que inicialment les llengües són un obstacle, pot ser complicat, després has de començar a aprendre-la, però clar, estem parlant del català, per exemple, llavors no és tan... Això, clar, és que si anéssim nosaltres al Japó, per exemple, aprendre japonès sí que pot ser un obstacle de debò, perquè clar, a l'inici també és molt complicat, però molt més complicat per a nosaltres, que venim de llengua això mateix, de llengües romàniques, això facilita l'aprenentatge. Però clar, és que a part d'això, l'obstacle inicial s'esdevé en una oportunitat. Clar, sí, exacte, és el que expliquem això mateix, clar, a nivell de feina, a nivell social, a nivell cultural, clar, una llengua més, o sigui, apresa d'un territori, ens permet connectar amb la... Home, i tant que sí que em sento catalana, i tant que sí, em sento francesa, catalana, clar. Això, llavors és que és molt important aprendre llengües. I després, clar, t'aporta feina, t'aporta amics, t'aporta parella, t'aporta tot una mena de coses positives, però arran d'això, d'haver fet l'esforç, d'haver-te disposat a aprendre, doncs, clar, home, sí, la voluntat és important també, perquè, clar, ja costa. No, David, sí que és un obstacle que costa, però després mira tot el que ens aporta, i mira'm a mi, que m'ha portat ser una llengua fort. Això mateix. Vull dir que, el què? Sí, podem fer servir en un vídeo, això. Són arguments així... home, sí, però ho hauríem de desenvolupar una miqueta, Sí, d'acord. Sí, d'acord. Val. Doncs fem això. Sí, en parlem un altre moment, desenvoluparé més amb els arguments i tot, el positiu, que inicialment és complicat i després ja és més... Exacte. De l'obstacle a l'oportunitat. M'encanta aquesta fórmula. Sí. Què m'has de... Bueno, jo també t'has de deixar. Sí, que anava al bosc. Doncs ja està. Bueno, doncs ja quedarem. Apa. Adéu. La veritat és que sempre estem treballant, Ai, em vaig al bosc. Ha funcionat, Us ho ha explicat tot. Ja ho veieu, les llengües són una oportunitat. D'entrada, aquest petit obstacle és perquè se'ns obri una porta immensa a un nou món. O sigui, que aprenguem moltes llengües. I aquí, qui encara no sàpiga català, va, que s'hi llanci i l'aprengui. Llengua ferits, som-hi!